Hola, xiquets i xiquetes! Mireu qui m'he trobat avui. Qui ha vingut a veure'm? Han vingut els donyets. Avui plou i estava mirant per la finestra, he sentit uns sorollets i aquí estan. Mireu, voleu que us digui com es diuen? Ella és l'Anim. Mireu, quines trenetes té i el tot. Veieu quines orelletes? Els hi acaben en punta. Són uns donyets molt bonics. I quan han vingut els hi he dit: me'n recordo de quan cantàvem tots juntet les cançons de les titelles. Voleu que les cantem? Que ens agraden molt? Sí? Doncs va, vinga, prepareu les manetes i tots cantem. Així fan, fan, fan els petits bonics titelles, així fan, fan, fan dos voltetes i se'n van. Tot picant de mans, els petits bonics titelles, tot picant de mans, ens saluden i se'n van. Adeu, adeu. Home, no marxeu encara. Voleu que els expliquem on viviu, aquell bosc tan bonic que m'heu explicat? Doncs vinga, som-hi. Mireu, aquest és el bosc on viuen els donyets. Veieu que bonic? Els donyets sempre estan amagats entre les fulles. Mireu, aquí n'hi ha un de molt bonic que està llegint un conte. El seu amiguet que juga. I al bosc n'hi ha els ossets, els ratolins, els conillets. Mireu, aquests dos donyets crec que estan molt enamorats. I aquí també n'hi ha, els veieu? Aquest és el més vellet de tots, és l'avi dels donyets. I mentre es cuida el seu bestiar, explica històries als donyets xicotets. Mireu que bonic el bosc. En aquesta caseta hi viuen dos que són una miqueta entremaliats. Aviam què fan? Ui, quines cares d'enfadats. Aquests no volen que els molestem. Doncs amagueu-se, amagueu-se. I mireu, cada dia els animalets del bosc formen una gran orquestra per cantar. També hi tenen el cucut. Doncs bé, amb aquesta història dels donyets us deixem fins al pròxim dia. Ens fem petonets? Ells també. Adeu, bonics i boniques!